Bé, bona tarda a tothom, gràcies per haver vingut. Jo tinc una presentació, però que veureu que me la passaré una mica així per sobre i anirem al que diu la presentació, però com que tots sabeu llegir, també parlarem d'altres coses. Per començar, les dades aquestes que deia fa un moment de coneixement del català per part dels metges, les últimes dades que tenim són de finals de 2023 i diu que el 13% de metges no entenen el català i el 30% no el saben parlar. Això són dades molt pitjors que la població general, que ja sabeu que gent que hem estudiat tinguem formació lingüística pitjor que la població general, que no tothom ha estudiat. I una cosa per la que vull començar, i crec que és molt important que ens quedi clar, perquè sovint se'ns diu és que falten metges, és que eren tan amples. Sí senyor, tenen raó, falten metges. Però resulta que falten metges a tota Europa Occidental. A Noruega, Suècia, Finlàndia, Dinamarca, que són països amb demografies semblants a la nostra, per tant llengües que tenen més o menys els parlants que pot tenir el català, o menys en alguns casos, també els hi falten metges. I jo no puc anar a treballar a Dinamarca i dir, escolti, jo no sé danès, però com que ja sé anglès i vosaltres, tots els danesos sabeu anglès, ja ens entendrem. No hi haurà ningú que li digui un danès. Però què vols, que et curi, que t'operi la fractura de mandíbula o que et parli en danès? No, això ni es planteja. O sigui, als països normals això no es planteja. O saps la llengua del país o no cal que comencis a treballar. Hi ha una excepció, per si algú l'ha buscat, de país que podríem dir normal. Algú se li acut quina pot ser? Europa Occidental, una llengua petita, país civilitzat. Islàndia. L'islandès té menys de 300.000 parlants. O sigui, més o menys, jo acabo de sentir que treballo al Taulí, una miqueta més que Sabadell. O sigui que és l'únic lloc on pots començar a treballar de metge, d'Europa, dels països que se suposa que ens hi volem semblar, sense saber la llengua del país. Però el dia que comences a treballar t'apunten a un curs d'islandès. Està tot dit, oi? Llavors, que no ens vinguin explicant milongues de que falten metges, ni de què vols que et curi o que et parli en català, no. Volem que ens curi i volem que ens parli en català, com a tots els altres països de l'Europa Occidental i del món occidental. Llavors, drets lingüístics. Què podem demanar? A la sanitat pública podem demanar que ens parlin en català. La sanitat pública, com qualsevol funcionari de qualsevol àmbit, ens ha de poder... qualsevol àmbit que depengui de la Generalitat o dels ajuntaments, no de l'Estat. Els de l'Estat ens han d'entendre, això sí, L'únic que vol dir és que és la llengua en la qual el ciutadà es pot relacionar amb les administracions. No vol dir res més, ni implica que sigui la de l'escola, ni la de la botiga, ni la d'enlloc més que amb les administracions. Una llengua oficial vol dir això. Llavors, aquí teniu que tant el Tribunal Constitucional ha dit clarament que no cal cap normativa més, que quan una llengua és oficial el ciutadà pot adreçar-se a les administracions en la llengua oficial que tria el ciutadà, i el dret d'opció lingüística, que és això de triar la llengua, correspon al ciutadà, no correspon al funcionari, sigui metge, sigui el que sigui. I després veureu aquí hi ha una frase que a mi em fa molta gràcia, d'aquest primer punt, aquesta sentència del Tribunal Constitucional que diu que els ciutadans podem triar una o altra llengua oficial en perfecta igualdad de condiciones por cuanto hace las formalidades y requisitos de su ejercicio. Que això tan enrebaçat al final vol dir que no et poden penalitzar si tu vols parlar una o altra llengua per una haver de demanar torn i per l'altra no, això no pot ser, o les dues torn o les dues tal qual. O sigui, no hi ha d'haver cap avantatge o inconvenient de triar amb quina llengua o altra parles, mentre siguin llengües oficials, esclar. I, com queda clar aquí sota, és l'administració qui s'ha d'organitzar perquè les coses funcionin. Tornant a la policia, tot i que ja sé que no és el cas d'avui, els policies, per exemple, no tenen l'obligació d'entendre'ns. Però, com que tenen l'obligació de no discriminar-nos, si algú va a una oficina de policia, es troba un policia, el que sigui, i li parla en català, aquest policia s'ha de preocupar de buscar-ne un altre que sí que t'entengui. Que és una situació estranyíssima, Vull dir que... I això seria més o menys el mateix que ens passaria a la sanitat privada. A la sanitat privada tampoc ens poden discriminar per raó de llengua, però no hi ha obligacions individuals. Diu que per treballadors dependents, o sigui, autonòmics o locals,
s'ha d'acreditar el coneixement de la llengua en el moment que se'ls concedeix la plaça. Això, per exemple, implicaria a tots els metges i infermeres del sistema sanitari públic, que representa que hem de tenir el C1 en el moment que se'ns concedeix la plaça. Des de l'any 98, fa prop de 30 anys. Això no s'ha fet mai. Tenim aquesta situació. Tenim els que falten metges realment, i falten infermeres, i falta personal als hospitals públics. Tenim les universitats, això és un altre tema que podríem tractar, per exemple, d'universitats. En l'actualitat hi ha 1.333 places d'estudiants de Medicina per curs a Catalunya. I com tenim el districte universitari únic, aquestes places poden accedir-hi estudiants d'arreu de l'estat espanyol en igualtat de condicions. Sabem que Catalunya és, no me'n recordo si l'última o la penúltima comunitat autònoma en percentatge d'excel·lents de batxillerat dels estudiants, sobre un 7%, una cosa d'aquest estil. I les que en tenen més, que crec recordar que és Múrcia, està sobre el 20%. De manera que tenim al voltant d'un 40% d'aquestes 1.333 places d'estudiants de Medicina que venen de fora. Això són uns 500 estudiants per any. 500 estudiants que dues coses. Primera cosa, la gran majoria d'ells quan acaben se'n van, i segona cosa, cronològicament seria al revés, però segona cosa, a finals de primer, dels catalans o que han fet batxillerat a Catalunya, no aquí catalans vol dir això, pleguen, no arriba al 3%. Dels que venen de fora pleguen prop d'un 10%. Segur que hi haurà crios que no els haurà sentat bé marxar de casa i no s'hauran adaptat a viure fora, que si no és tan segur, això no sé si està estudiat, jo no tinc la xifra d'això, però segur que significativament, com a mínim, el que vol dir és que els de Catalunya no estan pitjor preparats, o sigui que aquelles notes de batxillerat no eren reals, la comparativa entre diferents notes. Per aquí tenim una part del problema. Per no fer acreditar el nivell de català en tenim un altre. Llavors, la solució hauria de ser per diverses bandes. Primera, a les universitats, com es pot arreglar això? A les universitats això es pot arreglar de diferents maneres. No depèn de Catalunya, seria trencar el districte universitari únic, de manera que hi haguessin places reservades per a estudiants que han fet el batxillerat aquí. Això seria la primera manera, que no depèn només de nosaltres. Si depèn de nosaltres, dues possibles coses. No sé si sabeu que, per exemple, en les proves de la Facultat de Magisteri es fan proves pròpies, independent de la selectivitat, per entrar a les facultats de Magisteri. I ningú s'ha tripat mai les vestidures. Es fan unes proves de matemàtiques i llengua, doncs es podria fer una prova de català per entrar a les facultats de Medicina a Catalunya. I això només depèn del Consell Interuniversitari de Catalunya. L'altra cosa que es podria fer seria ponderar les notes aquestes que us deia de batxillerat de manera diferent, de manera que quedés com a mínim igualat el tant per cent aquest d'estudiants catalans que treuen menys excel·lents que els de Múrcia, seguint l'exemple que deia. Això seria la següent cosa. Ens fem els valents davant del metge, que podem estar, segur que estem en una situació difícil, si no el metge per afició no hi va ningú. També hem de saber que la salut no és l'àmbit on està pitjor la llengua, hi ha àmbits que estan pitjor, per exemple la justícia, però la gent va més al metge que al jutge. No sé si és bo o dolent, però anem més al metge que al jutge. Llavors, i és un àmbit molt important. També ens ha de quedar clar que la llengua a la salut no és només, que també, però no és només un tema de drets lingüístics, és un tema de seguretat assistencial. Hi ha molts estudis que així ho demostren. El més famós és un estudi que es va fer al Canadà fa uns quants anys, amb francòfons i anglòfons, on va quedar clar que si el metge no dominava la llengua del pacient hi havia més complicacions, arribant a més mortalitat i, per descomptat, més costos econòmics. Pensem que no només en salut, sinó en general, la llengua ha de ser eina de cohesió social i quan parlem sempre en català a qui sigui, independentment del color de la pell, de la vestimenta, de l'aparença, etc. Primer que moltes vegades, si ho feu, segur que us heu endut sorpreses. Gent que aparentment no sembla d'aquí, potser et contesten en un català millor que el teu.
Això per començar. Per tant, sempre comenceu parlant en català, perquè, a més, les identitats, aquest hipotètic que estem parlant d'aparença de fora, tindrà alguns trets de fora, però les identitats són additives, diguéssim. Tu pots anar sumant identitats, segons quin sigui, com les llengües. Qui tingui un origen, pot ser d'allà on sigui. Un avi meu era aragonès, i pobre de tu que li diguessis que no era aragonès, però també pobre de tu tant o més que li diguessis que no era català. Vull dir que ara podem tenir gent que sigui, no sé, pakistanesa, i pobre de tu que li diguis que no és pakistanès, però pobre de tu que li diguis que no és català. Vull dir que les identitats i les llengües són additives. I aprendre'n una o tenir-ne una de nova no implica haver de renunciar ni deixar de saber cap llengua. Per tant, això, fem servir la llengua com a eina de cohesió social, que és el que és, que a més també, tampoc té a veure amb salut, però també us ho deixo anar i callo, heu de saber que hi ha diferents dades que demostren que la llengua forma part de l'ascensor social, que això és una percepció que en els últims anys ha disminuït, però ha disminuït la percepció, no les dades. Està estudiat que qui parla català té més oportunitats laborals, té més integració social, etc. Tant aquí com al País Valencià com a les Illes. Com a mínim en aquests 3 territoris hi ha dades en això. Assumeixo que Andorra també, la Catalunya Nord, l'Alguer i la Franja ho deixem per un altre dia. I ja que us he parlat ara de País Valencià i Illes, ells no tenen la legislació tan estricta, que al final no la complim, però la tenim la legislació estricta en quant a llengua a sanitat, però també tampoc se'ls hauria de poder discriminar pel fet de parlar una o altra llengua i estan pitjor que a Catalunya. Bé, paro aquí i després ja em preguntareu el que vulgueu. Una miqueta per què neix Salut pel Català, no? Jo crec que en part l'Òscar ha explicat l'escenari. Però fixem algunes dades de salut, amb tot l'amor al resta de sectors, el sector de l'ensenyament, tenim molts sectors, el sector de l'economia, de les empreses. Clar, salut, som una bèstia, una bèstia molt grossa, ja veureu, som 150.000 professionals, gairebé, 140-150.000. Hem parlat molts dels metges, però penseu, l'infermeria, cada vegada tenim més tècnics, la gent que està al taulell, els administratius, enorme. Ja us dic, l'àmbit, penseu què vol dir 150.000 professionals en fila, que els veguéssim un darrere l'altre, per tant, fixeu-vos la dimensió dels professionals. Per tant, no estem parlant, els Mossos d'Esquadra, en prou feina, són 19.000 i algun dia volen arribar a 25.000. Ensenyament també és gros, per alguna manera. Això és un tema. Segon tema, en la població. Salut arribem des de que neixes fins que et mores. És capil·lars de tot el que té l'administració sanitària. L'administració inclús de la mateixa Generalitat de Catalunya. També un paper molt important dels ajuntaments, que tenim una xarxa d'ajuntaments molt important. Per què ho dic per això? Perquè no és cap tonteria parlar de llengua i salut. És un sector estratègic, en la qual, a la vida quotidiana de la vida d'aquest nivell, té això. Per tant, Salut pel Català com a organització neix dels professionals per dir, escolteu, treballem al sector salut, a part que hi hagi entitats com el Defensor de la Llengua, que té una voluntat transversal i global, d'alguna manera, nosaltres ens volem. És cert que naixem amb la idea de com podem també ajudar a donar innovació, idees a l'administració per ajudar, cosa que tampoc ens deixen massa, ara ho comentarem, diguem-ho així, sobre això. Per tant, fixeu-vos la importància que té el sector salut amb la llengua. A la que perdem la batalla per la llengua al sector salut, perdem dels llocs on passen més. És un tema purament, un tema ideològic només, o és un tema que té a veure amb el que és la bona praxi assistencial? Nosaltres defensem clarament, com ha dit l'Òscar, que un professional que no domini la llengua del ciutadà, en aquest cas del pacient, realment no pot practicar, no fa bones pràctiques assistencials. Per què? Per tant, no és només un debat ideològic, estratègic, que també, és també un debat clarament de lo que és l'eficàcia clínica i des del punt de vista per fer, parlem clar, per ser un bon professional. No pots ser bon professional, i aquest tema és important introduir-ho, no ets un bon professional. I aquí hi ha un altre element que jo voldria introduir. En part l'Òscar l'ha dit. Sabeu, posem un metge, però ara penseu que l'infermeria és un grau de 4 anys, però un metge resulta 6 anys de carrera. Les especialitats són 4 o 5 anys més. 11 anys.
que, perdoneu, no segur que arriba amb una patera aquí procedent jo què sé, del Senegal. Gent amb una altíssima formació que resulta que tinc problemes en dominar una llengua, quan resulta que he tingut de fer una pila de coses. No justifica massa la sanitat, per sort, a aquest nivell de qualificació tan alta que hi ha de professionals. Jo dic com a arguments, arguments per d'alguna manera, pobre. Un altre element important, que és el que ens ha d'anomenar el xantatge, que en parla introduït l'Òscar. Què voleu? Metges o llengua? Això, disculpeu-me, això és trist, rastrer, escolti, les dues coses. Què m'estàs parlant? Que aquests professionals són incapaços de dominar la llengua? M'estàs dient això? Per tant, aquest xantatge que s'utilitza, per exemple, l'ha vist utilitzar molt sistemàticament els governs, especialment de les illes, constantment, quan veies que a Eivissa, que ho vas seguint, falta de dir, bueno, escolta, és que què voleu? I per tant, l'estratègia aquesta de xantatge, jo diria un xantatge groller, mesquí, et trobes que a la vegada et diuen, bueno, escolta, l'important és que diguem metges, què voleu? Metges o que els llegim? No, estem parlant de com incorporar el tema de la llengua en aquest tema que ens falten professionals. Després, la importància d'alguna manera dels drets lingüístics en aquest món, no? en el món de la sanitat. Jo crec que hi agraïm moltíssim el fulletó. Quan d'alguna es va fer el tema d'aquest decàleg, deies, bueno, això ho sap tothom. No, és que jo crec que no s'acaben d'exercir, d'alguna manera. Si s'ha fet aquest decàleg, és justament perquè el dia diu, és que jo tinc dret a que l'informe sigui en català. Fixeu-vos que de vegades les petites victòries són importants. De vegades tenim el gran tema en polític macro, però quan jo em planto i dic, escolta, jo tinc dret a això. I és una cosa concreta, no una cosa abstracta. Per tant, exercir el dret, els drets. I aquí, fixeu-vos, i anem a aquest tema de les queixes i tot això, fixeu-vos. Ara ja forma part de la normalitat, tu vas a un procés, a un hospital, i et diagnostiquen un càncer, no? Ja forma part del procediment que jo pugui demanar una segona opinió. I ningú et diu, vés en compte, així no te'n fies de mi, ja forma part dels drets dels ciutadans. Què vol dir? Que salut és un sector prou madur per entendre perfectament que el sistema de reclamacions i suggeriments, si no parlem de queixes, forma part. I la llengua forma part d'aquest tema. I per què és important també exercir els drets lingüístics? No és contra ningú, és senzillament exercir com a dret que tens tu com a pacient o com a usuari, no? I aquí també té molta importància també tots els sistemes d'informació de salut, que teòricament tenen una plataforma d'història clínica única, que els aplicatius es diguin en català, de fet, una part important hi són, d'alguna manera, però és molt important aquesta normalitat que hi hagi tot, o les receptes, etc. El tema de l'administració de salut. Com es comporta? Home, jo crec que l'administració de salut, d'alguna manera, aquest tema és el que diríem en termes, no m'agrada la paraula, en termes que diríem de les signatures, no són les mates, és l'educació física. Ara no, està més de moda l'educació física, una cosa més que si podem, això de la llengua. I de fet es nota perquè teòricament al Departament de Salut hi ha una instrucció que va fer la legislatura anterior, que és una instrucció que l'Òscar ens diria que no marca obligatorietat, i és cert, perquè aquí darrere el problema que hi ha és que al final no diem, miri, vostè té allò que he explicat que és obligatori, però sí que una instrucció que hi ha una sèrie de coses que es tenen de complir, però és que tampoc es compleixen, d'alguna manera. Nosaltres, com a Associació de Salut pel Català, hem donat informació, no la tenim, i l'altre dia ens van convidar al Palau de la Generalitat, al Consell de Lingüística, ens vam assabentar allà coses que es fan, teòricament té que haver-hi un referent per lloc de, és a dir, cada institució, l'Hospital de Vic, el CAP de la Garriga, té que tindre un referent lingüístic. Té que haver-hi un pla lingüístic, té que haver-hi un pla que teòricament el podríem demanar, però ara no se'l faciliten, també els hem demanat i no se'ls faciliten. Diràs, home, això no és obligatori, però penseu una cosa, la vida important és on volem anar, però petites coses, les petites victòries són importants. Per tant, on estan els referents? No sabem els noms, volem veure els plans lingüístics de cada lloc, perquè inclús, ni que sigui perquè hi hagi una base mínima de plans lingüístics, que no ens trobessin que l'Hospital de Vic té un pla lingüístic, que ho fan molt bé, i el CLIC també el té bé, però hi ha un altre hospital que ni han començat. Tenen formalment algú que li diu tu t'encarregues d'això. Per tant, important el tema dels referents, el tema dels plans lingüístics, no?
I quan anem a tot el tema més laboral, aquí nosaltres, a través de la Salut pel Català, especialment aquí el grup del Clínic, han fet una experiència molt bonica amb els residents. Amb els residents trobant finançament, trobant maneres de fer una integració, no pel tema de la llengua només, integració al país. Arriben aquí, acabes d'aterrar, i no saps ni què és Montserrat, ni què és absolutament què és Santes Creus. D'alguna manera, això s'ha finançat amb fons privats, no ha hagut manera que hi hagi fons de la Generalitat, però nosaltres pensem que és exemples a estendre's, com és els plans d'acollida, que incloguin la llengua, d'alguna manera aquests plans de normalització. Hi ha moltes iniciatives que es poden fer. Per tant, compte, encara que és cert, hi ha el debat de fons, que això requereix voluntat política des del punt de vista de les administracions, del tema de l'obligatorietat i que realment el que posa la llei es compleixi. Per tant, tenim aquesta manera. Però jo diria, encara que és cert això, no tenim que baixar la guàrdia amb el resta de mesures més, que poden semblar més petites, però no per això més importants. Per tant, Salut pel Català, que també hi ha un tema important que estem mirant d'extendre's, no volem ser 150.000, perquè no ho sabem, però sí que som un grup d'influència i que permeti del si de salut anar generant aquesta flama que volem que algun dia pugui ser un incendi de defensar els drets lingüístics. I per tant, i acabo aquí, que la salut sigui un àmbit on, igual que sabem que la plaça del poble és l'àmbit on es conformen les llengües, si perdem la batalla, que la consulta o la sessió clínica o quan hi ha una reunió desapareix el català, d'alguna manera estem perdent un dels elements més importants de les àgores on passen i es conformen les llengües. Per tant, és aquest el sentit que té que des del punt de vista tant professionals com ciutadans tenim que confluir per tractar que no perda l'àmbit de la llengua, l'àmbit d'aquesta gran organització que és Salut. Gràcies. Bona tarda. Bé, moltes coses ja les ha dit els meus companys. Jo, en principi, aquí vinc representant a la sectorial de salut de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Per tant, nosaltres, veient tota aquesta feina que s'està fent pel català i sobretot dintre de la salut i pel tema de visibilitzar aquests drets lingüístics que tenen els usuaris, ens vam posar en contacte amb Salut pel Català, amb aquesta associació que tenien aquest decàleg. Ens va semblar molt interessant poder-lo divulgar i d'alguna manera el que hem fet ha estat convèncer a l'ANC que nosaltres podíem fer aquest treball no a dins dels hospitals, perquè, com nosaltres sabeu, som una associació que la nostra prioritat és la independència, el nostre objectiu principal és la independència, per tant, nosaltres no podem entrar a les institucions, però sí que podem treballar amb els usuaris, amb les persones que assisteixen als serveis de salut, sobretot per recordar-los que tenen drets lingüístics que moltes vegades nosaltres els tenim, no sabem. Aquí l'Òscar us ha explicat amb el que tenim dret i no tenim dret i moltes vegades nosaltres això no ho sabem. Per tant, d'alguna manera, al crear aquest decàleg vam dir, escolta'm, a veure com podem fer arribar aquest decàleg a la gent, als usuaris, i al final hem acabat fent un díptic, que és aquest que teniu, alguns l'heu agafat aquí, que ja veureu que consta de dues parts. Una és sobretot poder millorar el coneixement que té la població en general dels seus drets. I no només els seus drets lingüístics, però sobretot en el català, a la sanitat. Abans hem parlat de que fins i tot els diagnòstics i el tipus d'atenció pot quedar vulnerat pel fet que no ens entenguem prou bé. Jo vinc d'una especialitat en la que crec que la paraula cura. Si la paraula cura i aquesta paraula que utilitzem no és la nostra, la que ens surt, no? Vull dir, quan algú de vosaltres fa una moixaina amb una criatura, li fa amb la llengua que ha après sempre. No li surt fer-ho en anglès. Li surt fer-ho, si som catalans, li surt fer-ho en català. Jo he visitat a molts nens que eren xinesos i els deien als pares, jo si li tinc que dir alguna cosa bonica,
alguna moixaina em surt en català, no li diré en una altra llengua. Per tant, nosaltres pensem que la paraula, aquesta comunicació és molt important i per això ens vam adherir a poder utilitzar aquest decàleg d'ells i poder-lo, d'alguna manera, posar-lo en un díptic. Aquest díptic, com veureu, hi ha aquesta part del decàleg, per tant, recordem a la gent els drets lingüístics que té a l'hora de ser atès a tots els serveis de salut. Nosaltres penseu que la sectorial de salut no només som metges, personal d'infermeria, som metges, infermeres, una treballadora social, un psicòleg. Per tant, d'alguna manera entenem la salut, tots els professionals que treballen en aquest àmbit i, per tant, abans ho deies tu, només són les infermeres, vull dir, t'atén. Quan arribes al CAP, qui t'atén és un administratiu o una administrativa. Per tant, també volem que et puguin atendre i dir, escolta, em fa mal aquí, però no sé què em passa, D'alguna manera, per tant, seria aquest recordatori que aquesta campanya aniria adreçada a tota la població. Nosaltres no ens hem posat un termini, per tant és una cosa de gota malaia, d'anar fent, i sobretot també em sembla important que avui puguem estar 3 entitats que són molt diferents, però que a la vegada ens preocupa la llengua, perquè nosaltres que lluitem per la independència, si no tenim llengua, no tenim memòria, no tenim país, no tenim nació i perdem la dignitat i per tant no aconseguirem la independència, sinó aconseguim que el català sigui aquesta part significativa de la nostra cultura i del nostre país. L'altra part del díptic és aquesta part de la queixa, és aquesta part de dir què puc fer si realment s'estan vulnerant els meus drets. Hem intentat posar-ho d'una manera fàcil per facilitar que la gent en el primer moment, com que tu et sents vulnerable davant del metge, com deia abans, com deies tu, Òscar, fem el que podem, però després que la gent sàpiga que fàcilment pot fer una denúncia, pot fer una queixa. En el cas del nostre díptic es pot fer a través, per escrit, amb un correu electrònic, també es pot fer de viva veu amb un QR que hi ha, i l'assemblea sí que intenta garantir que la queixa aquesta arribi on ha d'arribar i després fer un seguiment del que està passant, perquè moltes d'aquestes queixes no sabem tampoc com es responen, doncs poder fer també un seguiment perquè la persona estigui informada de què està passant amb la seva queixa. Per tant, nosaltres posaríem la denúncia. La feina nostra serà repartir aquests díptics. L'assemblea té una capil·laritat en el territori i volem aprofitar aquesta capil·laritat en el territori i sobretot jo crec que amb tot el treball que s'està fent a través, que fa plataforma, que feu vosaltres, vull dir, es tracta de trobar aquests punts en comú que tenim, poder-los aprofitar i que la gent sàpiga que li arribi el díptic de l'assemblea, li arribi el díptic de plataforma o li arribi el de salut pel català, és igual, tots van a petar al mateix lloc. O sigui, es tractaria de que aquestes 3.000, has dit, que teníeu ja, l'any que ve fossin moltes més si realment ens passen coses, que tots sabem que ens passen coses. Doncs poguessin ser moltes més i poguéssim aconseguir que hi haguessin canvis més estructurals dintre aquesta administració autonomista que tenim. Perquè jo sé que heu aconseguit que hi hagi moltes més classes de català, per tant, d'alguna manera ja s'estan fent coses, però en canvi l'administració no canvia ni aquestes coses estructurals no les estem canviant. El districte únic no el podem canviar, tots ens diuen depèn de Madrid, depèn de Madrid. Hi ha coses que nosaltres podem fer i aquestes coses no les estem fent. Com a usuaris de la salut podem fer pressió perquè aquestes coses acabin bloquejant-los tant que en algun moment determinat ens hauran de dir que sí. Ens hauran de dir que sí a moltes coses. Per exemple, amb això dels metges, que se'ls hi pugui exigir el nivell de català que toca, que tenen molt de temps per poder-lo fer, no els hi demanem el primer dia. Per tant, necessitem que col·labori tothom. Una feina la farem a dins dels hospitals, la farem amb els professionals, però l'altra feina l'hem de fer nosaltres.
l'hem de fer nosaltres doncs, sabent que sí que hi ha organitzacions que us donarem suport si us trobeu en situacions que no són les que vosaltres voldríeu, que no heu estat atesos com caldria, perquè jo continuo dient aquest treball que tu has explicat del Canadà, jo no l'he llegit, però el que sí que sé per la meva experiència professional és que si realment la persona tu no l'escoltes i no l'entens i no saps el que et dius i no et pots comunicar, les coses no funcionen. El resultat no és el mateix. Des de que els metges de vegades et diuen no em miren gaire perquè han d'escriure a l'ordinador. Hem perdut ja una part de la comunicació. Si a més perdem la paraula, perquè la nostra llengua de comunicació no és la que toca, les coses no poden anar bé. Per tant, com a metge, com a catalana, com a persona que està treballant per la llengua, per tenir un país millor, crec que és molt important que puguem utilitzar aquests instruments que ara tenim, no? I sobretot això, que les entitats que treballem amb un objectiu comú ens posem una miqueta d'acord de dir, escolta'm, aquest díptic és igual al teu que al meu. Vull dir, al final tots anem al mateix lloc. Gràcies. Sí. Bueno, aquesta ha estat l'última xerrada d'aquest curs. Ens veurem cap al setembre, d'acord? Merci, gràcies.